sentint sol radiant i ambient càlid, de moment ho tenen magre, però l'estiu arribarà en algun moment de forma contundent. Doncs això li preguntem a Lluís Miquel. Molt bona nit. Bona nit, Emma. Malauradament no podem parlar de grans calorades els propers dies. De moment no té ganes d'entrar a l'estiu amb tota la seva força, però també s'ha de tenir en compte que l'estiu comença el 21 de juny. Per tant, encara ens queden uns dies de temps regirat, com és l'exemple d'avui. Hi ha hagut una altra vegada ruixats, algunes tempestes, sobretot aquesta tarda, però també moments de sol. Per tant, un temps típicament primaveral. Això sí, anem sumant litres i litres per metre quadrat d'aquesta mitja i final de primavera tan plujosa que estem tenint a la nostra ciutat i arreu de Catalunya. Algunes dades d'avui, doncs, pel que fa a les temperatures no hi ha hagut canvis, i pel que fa a les pluges, doncs aquestes tamborinades que han deixat de mitjana fins a 5 litres per metre quadrat a la nostra ciutat. Tenim constància que rieres com la de Sant Jeroni han pujat de cabal, doncs, fins i tot d'una forma alegre després d'aquests ruixats. Ara bé, són d'aquelles rieres que després, doncs, tot just deixa de ploure, torna a baixar aquest cabal. Els propers dies de ben segur que aquestes rieres tornaran a baixar alegres perquè han de seguir els ruixats, ja ho veurem. I les temperatures, doncs, no han variat gaire respecte als últims dies. Han pujat un palet de nit, poca cosa, 1 grau, 2 graus, així aquesta nit hem tingut 17 graus de mínima i la màxima al voltant dels 21. Degut al vent, en algunes zones, sobretot arran de mar, s'ha notat fins i tot fresca, perquè el vent ha bufat fins i tot amb intensitat en alguns moments, cops de 28, 30, 32 km per hora de mitjana, vent de llevant. Això ha fet que l'estat del mar s'hagi alterat una miqueta. El que dèiem, encara no fa net l'atmosfera, ni molt menys, i a més demà els ruixats han de tornar a anar més. I a les imatges del Meteosat els podem intuir que es van apropant. Aquestes taques tan arrodonides i tan blanquinoses són tempestes que un dia més s'han tornat a formar, sobretot a les zones continentals del sud d'Europa. Però si s'hi fixen, aquí encara hi ha aquestes nuvolades també molt blanquinoses, que són tempestes que han d'anar viatjant una miqueta cap al nord. Demà estaran més a prop i, per tant, ens tornaran a dur algunes tamborinades. La previsió del temps, per tant, seguirà d'un temps molt indefinit. Hi haurà moments de sol, però també moments de ruixats i de tempestes. Demà al matí, doncs, sobretot a partir de mig matí al migdia, tornarà a haver-hi soroll, tornarà a haver-hi sarau, tornaran a descarregar alguns ruixats, però ja diem, no tot el matí plovent. En alguns moments fins i tot donarà la sensació que no hagi de caure una gota del cel, però només al cap de poca estona els núvols creixeran i deixaran aquests ruixats. A la tarda seran menys probables, que no vol dir que no se'n produeixin, sinó que seran molt més esporàdics i irregulars. I a la tarda és quan es veurà un palet al sol, sobretot avançada la tarda. I les temperatures, tant mínimes com màximes, no variaran. Màximes al voltant dels 22 graus, mínimes al voltant dels 17. Una mica de vent, que això encara seguirà alterant l'estat de la mar, com podrem veure, i això farà que potser tot just a la línia de la platja notem un palet de fresca, com ha passat avui. Vent de llevant, amb força 3-4, cops de vent arribant als 30 o 40 km per hora, just a la línia del port o de la platja, i l'estat de mar més alterat que dies enrere, maró, per tant, passant fins i tot amb facilitat les onades del metre d'altura. I a la resta de Catalunya, tant demà com demà passat, seguirà el temps que no acabarà de fer net, i a més demà fins i tot augmentarà la inestabilitat. Demà ruixats al matí cap al sud i a la tarda cap al nord, a la tarda sobretot. Al Pirineu i a la Catalunya central, també a les costes de Girona, acabaran caient ruixats. Algunes tempestes fortes, però també moments de sol al cap de poca estona, un temps ben boig. Les temperatures sense canvis. I dijous sí que és veritat que el temps tornarà a ser inestable, però no tant. Sobretot cap al sud de Tarragona i cap al nord de Girona el temps serà més estable perquè estarà bufant una mica de vent del nord o del nord-oest que farà neteja, però aquests vents solen provocar tempestes cap a l'interior de Barcelona, a l'interior de Girona, que aquestes tempestes aniran viatjant cap al sud i per tant esperem que el dijous a la tarda torni a descarregar algun ruixat. Els propers dies no parlem de sol radiant i tampoc parlarem de temperatures més aviat altes. Tot el contrari, si les previsions del temps tenen raó, haurem d'estar pendents a finals del cap de setmana i la setmana vinent per una baixada força important de les temperatures.